la Declaració Universal de Drets Humans del 48 és l'instrument amb el qual comença tot aquest sistema de protecció de drets humans. L'article 26 ja reconeix el dret a tota persona a l'educació. El dret a l'educació només es pot garantir si es reconeix la diversitat en totes les seves dimensions dins la comunitat educativa. La Declaración de Salamanca, de un congreso mundial que se realizó en Salamanca, se dieron los primeros pasos para hablar de lo que ahora consideramos la educación inclusiva. Tenemos normas en materia de discapacidad y normas en materia de educación. Las normas en materia de discapacidad parten de la Convención Internacional de los Derechos de las Personas con Discapacidad, una convención que España ha firmado y ha ratificado y que, por tanto, todo el ordenamiento jurídico español debe ponerse en esta línea. Al amparo de nuestra Constitución, esta convención es ley y, por lo tanto, si no se cumple, estamos en situaciones de discriminación flagrante. L'estat espanyol, en la seva pròpia Constitució espanyola, a l'article 10.2, et diu que tots els drets fonamentals i les llibertats que es consagren a la Constitució espanyola han de ser interpretades d'acord amb els tractats internacionals de drets humans. El mateix amb la Llei d'Educació de Catalunya. A l'article 2 et diu que el sistema educatiu, en el marc dels valors definits per la Constitució i per l'Estatut, es regeix pels principis generals següents, y entre ells la inclusió escolar y la cohesión social. A pesar de todas estas normas, existe cierta desconexión entre ellas. Algunas, a priori, son más garantes del derecho a la educación inclusiva que otras. Y esto provoca falta de garantía en los hechos. Y, en definitiva, lo que provoca es esa falta de aplicación en la realidad. Des d'un punt de vista jurídic, és que tots els alumnes, independentment del seu origen, de la seva discapacitat, de la seva nacionalitat, del seu gènere, han d'estudiar plegats en una mateixa aula.